Neumàtic Soler, reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del Poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per a una conducció segura. La Casa Estrada tornarà a obrir les portes com a escola bressol. Volem anunciar que hi haurà un nou espai habilitat, que serà la Casa Estrada, que serà on aniran tots aquells nens que, que estaven pendents d'assignació d'una de, de plaça d'escola bressol pública. Les famílies afectades han d'enviar una instància genèrica a l'Ajuntament per sol·licitar plaça. Per tant, el que nosaltres demanem és que fins al 5 de juliol totes aquelles famílies que no ho hagin fet ja, que és presentar una instància, doncs presenta una, una instància genèrica a l'Ajuntament demanant a la plaça el nou espai, el nou espai habilitat, que seria la Casa Estrada. A totes aquelles famílies que des del consistori està constància que dia d'avui podrien necessitar omplir aquesta instància... Sí, nosaltres ja hem enviat a totes aquestes famílies, ja hem enviat un mail i li hem dit el procediment i sobretot també li, hem ajudat a la, la instància genèrica que han d'omplir, per tant ja estan informats, per, però nosaltres com a ajuntament eh, eh obrirem eh, aules a la Casa Estrada i també el que necessitem és fer un còmput de totes aquestes necessitats de la ciutadania doncs, per saber si tenim que obrir un, una, dos, tres aules a la Casa Estrada. I amb les activitats que s'estan duent a terme en l'actualitat... A la Casa Estrada es veurà la forma, estem treballant en la forma de com conviure doncs, les diferents activitats que, que es faran allà a la Casa Estrada. La data límit per enviar aquesta instància i sol·licitar plaça és el 5 de juliol.